Premi Pompeu Fabra a la incorporació a la comunitat lingüística catalana. A una persona que s'ha incorporat a la comunitat lingüística de parla catalana que destaque pel seu compromís amb la llengua. També es poden premiar entitats que fomenten la incorporació lingüística entre les persones nouvingudes. El Premi Pompeu Fabra 2014 en aquesta modalitat és per a l'estudiant italiana de català Ileana Belfiore. Ileana Belfiore és italiana i va arribar a Catalunya el 2007. Va començar a estudiar català i ha assolit el màster en correcció i assessorament lingüístic. Actualment participa en el programa Voluntariat per la Llengua com a voluntària i anteriorment hi havia participat com a aprenent. Recull el premi Ileana Belfiore. Hola, bona tarda a tothom. Primer de tot us demano disculpes si, per si se'm nota massa a la veu que estic molt emocionada. Però tot i aquesta emoció molt forta, no voldria desaprofitar aquest espai, aquesta oportunitat per dir-vos algunes paraules. Per començar, per trencar una mica el gel, vull confessar-vos que quan em va trucar la secretària de l'honorable conseller Ferran Mascarell per dir-me si tenia un moment per parlar amb ell, li vaig dir, home, sí, és clar. Però el primer que vaig pensar va ser, ostres, i ara què he fet? Però després, a mesura que anava parlant amb ell, que va ser molt amable a mi, per cert, em vaig adonar que en principi no havia fet res mal fet i que en realitat les coses pintaven molt bé i que fins i tot acabaria rebent aquest premi que avui tinc l'oportunitat de compartir amb vosaltres. I per tant, m'agradaria ara donar les gràcies a totes les institucions i sobretot les persones que hi treballen o hi col·laboren desinteressadament que han fet possible tot això, perquè per mi és una gran il·lusió. Primer de tot, per descomptat, la Direcció General de Política Lingüística, més en particular el Consorci per la Normalització Lingüística, perquè gràcies als cursos de català vaig poder aprendre aquesta llengua tan bonica. També després el Voluntariat per la Llengua, on, com dèieu abans, primer com a aprenenta vaig poder practicar-la i ara que faig de voluntària puc intentar ajudar els altres a perdre una mica la por de parlar en català. També m'agradaria donar les gràcies als professors i als companys de la Universitat Autònoma de Barcelona, on vaig cursar el màster en correcció i assessorament lingüístic, perquè tot i que el meu perfil d'enginyera i estrangera en un màster de correcció era una mica estrany, mai no em vaig sentir fora de lloc. I també, per descomptat, els meus amics catalans que he conegut aquí i que han volgut compartir amb mi la seva cultura, les seves tradicions, les seves famílies i sobretot la seva llengua. I també a l'Alessandro, que ha recorregut amb mi aquest camí cap a la integració. Però un cop dit això, encara que pugui semblar estrany, també m'agradaria donar les gràcies a tota aquella gent que no m'ho va posar gens fàcil. I quan dic això em refereixo a aquelles persones, afortunadament sempre menys, però que encara n'hi ha, encara avui, que quan parlen amb mi passen al castellà només pel fet que sóc estrangera. I això fa una mica de ràbia, però com que tinc un caràcter bastant fort no m'afecta massa. I per mi els obstacles sempre han sigut un estímul a intentar fer-ho millor, però m'agradaria que la gent reflexionés sobre el fet que no tothom reacciona de la mateixa manera i que una cosa així, quan una persona s'esforça de parlar una llengua que està aprenent, podria ser
una raó per desanimar-se o fins i tot una humiliació. Per tant, en aquest moment en particular en què molt sovint des de fora es menyspreen molt tant la cultura com la llengua catalana, entenc que cal defensar-se, perquè és clar, si ens ataquen ens hem de defensar, però no ens hem d'oblidar que també una llengua o una cultura s'han de promoure, sobretot cap a l'estranger, perquè moltes vegades la informació que arriba a l'estranger, jo us ho puc dir perquè quan vaig a Itàlia ho veig, la informació que arriba de Catalunya no arriba directament de Catalunya, arriba des de Madrid, i per tant el punt de vista que arriba allà no ens afavoreix gaire, i això crec que s'hauria de treballar més. I a banda d'això, a més de defensar i de promoure, crec que una llengua i una cultura s'haurien sobretot de compartir. I quan dic compartir també amb els nouvinguts, amb els estrangers, perquè si els estrangers se senten respectats en la seva cultura i llengües d'origen, tal com es fa a Catalunya, per sort, però tenen també l'oportunitat d'integrar-se, finalment acaben estimant-se el país d'acollida, la llengua i la cultura, tot plegat. I per acabar, només deixeu-me expressar un desig molt personal, potser una mica forassenyat i tot, espero que ningú no s'ofengui, però m'agradaria que d'aquí a alguns anys aquest premi que avui rebo amb molta il·lusió i molt orgull deixés d'existir. I creieu-me, no ho dic per egoisme, sinó perquè m'agradaria que ja no calgués donar un premi a ningú per la incorporació a la comunitat lingüística catalana, que això sigui el més normal del món d'aquí a uns anys. Moltes gràcies.